El nom sí, hi havia unes amigues que em deien Azucarillo, però molt glamour la cosa, em deien Azucarillo perquè no, no parlo dels que sóc, sinó perquè els recordava una amiga seva que li deien Azucarilla i no sé per què. La idea era començar un grup des de dalt, de superstars, llavors vam agafar un repertori de les estrelles. Jo crec que hi ha un punt de descaro no intencionat, perquè no ets, com quan et fan una foto idiota i algú la penja, llavors tot m'ho veu i fa molta gràcia, si la prepares no fa gràcia, no? Una miqueta va passar això. Potser ja estem a la prova de so i algú començava a fer un tema d'aquests, hòstia, llavors figues a cantar i com no et sabies de lletra en anglès, havies de dir algun castellà i ho deies, i si feia gràcia, d'aquí sortia una lletra i estiraves el fil. Nosaltres agafàvem els hits sí. De l'època i el que ens agrada, per que era, el que ens agradava la música anglès, era per l'estètica musical. Sí, pel so. Les lletres, però no teníem ni pajolera idea. Sí, que això és un tema important, perquè hi ha molt a veure amb les lletres a la crítica local moltes vegades i el centre de la proposta està en el so, sobretot. Llavors, clar, som d'una generació amb un anglès limitat i que portes 30 anys escoltant coses que no saps el que estan dient i això et permet captar molt més l'essència musical. Com saps anglès, el títol interpretes que fa per aquí els tiros i estires el fil. A vegades encertes, a vegades no. A vegades sí que t'hi fixes més perquè et ve de gust fer... Però era molt anàrquic, no havia un pla. Per haver-hi alguns que és millor no dir-los per no ser allò rancuniosos que ens van dir que no, i locals, alguns d'aquí es van ofendre molt. Amb el giro que li havien donat a les seves cançons. Sí. Hi havia cançons que no ens van donar mai el sí. Per gravar-la. Es compleixen 20 anys de la publicació del primer disc. Sí. Vam quedar un dia per fer unes birres, va sortir l'idea, venia de gust, vam dir, fem una, a veure què passa. I a mi, bueno, suposo que cadascú, no? Però a mi personalment ho vaig passar superbé, em vaig sentir fins i tot més gamberro que a l'època, que em feia por, que potser ara has perdut la gràcia, t'has conegut amb un senyor sèrio que no fas bombes depèn de quins temes, i va ser tot el contrari. Va ser com una espècie de catarsi i la gent s'ho va passar superbé, es va quedar moltíssima gent fora i vam dir, bueno, pues mentre ens ho passem bé, seguim, no? I molaria si agafem una mica de ritme això, no? Desenvolupar potser una versió nova, inclús temes nostres i així, però anem molt amb calma en aquest sentit.